espanyol. Oi, que bé, aquests catalans solidaris, responsables, que volen ajudar, aviam com ho podem coordinar. No, van dir, vosaltres no teniu el dret. Impressionant, brutal. Com pot ser això, que nosaltres no tenim el dret de ser responsables amb el món? És que hem de ser responsables, volem ser responsables i no podem deixar que l'estat espanyol ens privi d'aquest dret. Llavors, amb aquesta campanya d'estiu, com li diem a l'assemblea, d'utilitzar aquestes sabates grogues, de posar les maletes, de posar els salvavides, volem evidenciar no només el problema dels refugiats, la voluntat de fer la nostra part, però també el nostre rebuig a un estat que no ens permeti ajudar aquesta gent que necessita ajut. Llavors jo us convidaria a reflexionar sobre la nostra responsabilitat, el nostre paper en aquesta situació i també en seguir les altres campanyes que estem fent. No sé si haureu vist la campanya amb les creus grogues, que són una manera de queixar-se d'aquestes declaracions brutals, aquestes converses amagades, de fet, que es van fer entre el senyor Fernández Díaz i el Daniel D'Alfonso, en què es van fardar d'haver destrossat el sistema sanitari català. És que com podem continuar vivint en un estat així? També hi ha altres campanyes d'estiu, hi ha... ara no em venim al cap, però n'hi ha d'altres, doncs estigueu a l'aguait perquè són importants i són maneres de recordar per què exactament volem tenir el nostre propi estat. I la primera que estem parlant avui és per poder ajudar a la gent que necessita, poder ser responsables i poder ser una part igual en aquest món. Gràcies. I d'aquí uns moments continuarem amb el debat. D'acord?
perduts al llarg viatge. Plou i ell desplega l'equipatge. I entre antics vestits de clown treu un barret vell. No, que avui no s'omple de diners, que avui s'omple d'aigua. Hi ha un circ predilecte, tarambanes, il·lustres, somiadors, hi ha colors i colors. Hi ha un circ que se'n va i es queda com un príncep curiós. Jo pensava que era la vida més vella. Hi ha un circ que s'estella de l'autèntica por, la cautela i l'error. Hi ha un circ que es mor, s'estella, se'n va i es queda. Tenim el riure a favor, cada rialla del món, que avança, que avança. Que m'ha vist créixer llàgrimes als ulls. Hi ha un circ que mossega i amb les dents desvetlla la son, i cada dia s'adorm com si aquell dia fos el darrer. Hi ha un circ al carrer, som viatge i som germans. Hi ha un circ que dibuixa somiadors caminant per la corda fluixa. Hi ha un circ tresor que respira flaire de vida. Tenim el riure a favor, cada rialla del món, que avança, que avança. No tinguis por, que avui una plaça s'omple de festa entre les llums, la mateixa que m'ha vist créixer llàgrimes als ulls. En mil cançons hem escrit l'equipatge. Un nou paisatge, un circ que dibuixa. Xarango caminant per la corda fluixa. Senyores i senyors, petits i grans, benvinguts al llarg viatge. Sense paraules. Jo callat i tu mirant endavant. Tu que ets més de bar, demanes un altre. Jo que vull marxar, et miro emprenyat. Tu tan impacient i desordenada. Jo tan orgullós i despreocupat. Tu desfas el temps amb una mirada. Jo que no sé com torno a començar. Tu que has oblidat que ets tan despistada. Jo que sóc tossut, segueixo enfadat. Tu tan incoherent quan rius encantada. Jo tan presumit davant del mirall. No t'he trobat
és per nosaltres. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Estem a punt de començar el debat a la fresca, que li hem dit, aquest debat que organitza l'Assemblea Nacional Catalana, la Territorial de Gràcia. Estem esperant algun dels últims ponents, però començarem puntuals i acabarem també puntuals. Aquest és un debat, com tots sabeu, que forma part dels actes que ha organitzat l'Assemblea Nacional Catalana aquí a la plaça del Nord durant la festa, Major de Gràcia. I res, en un parell de minuts comencem i esperem que també sigui un debat àgil, constructiu, que hi pugueu participar en el tram final i que us endueu una concreció del que serà el pròxim curs polític. Per tant, en breu comencem. Gràcies. Benvinguts al llarg viatge. Oh. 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 Oh.
plovia el meu teulat brilla. Sé que el teu somriure em va curar. S'han anat la foscor, tot s'ha tornat claror. Brilla tan fort que no ho sé com dir. I estic convençut que és per tu. Dóna'm la mà. Ara. Tu ja has parlat. Ui, està sonant. Molt bé. Ja estem connectats. Bueno. Sí, em poso així. Sí? Ah. Sí? Sí, sí, se sent bé. Hola, hola. Sí. Jo no em sento. T'estàs sent? No em sento. Estàs. Jo sí que em sento. T'estàs. No, no se sent. A mi no. Deixa'm desconnectar el mòbil. El meu potser no. Hola, hola. Hola. No. Hola. Se sent? Va. Un, dos. Sí, estem a punt. Bona tarda a tothom. Bona festa major de Gràcia. Estem ja... Estem fent proves de so. Sí, se sent bé? Més amunt. No em feu cridar, eh? Bé, gràcies per haver vingut. Estem a la Festa Major de Gràcia. Com sabeu, aquest és un acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana, per la Territorial de Gràcia, que organitza aquests actes el dia d'avui a la plaça del Nord, com ha vingut fent en els últims anys, assajant la cadena humana, assajant la ve baixa. El marc de la Festa Major de Gràcia els últims anys també ha tingut un element de debat polític. I avui, diguéssim, aquest element s'ha concretat en aquest debat a la fresca sobre el procés constituent, en el qual ens acompanya una representació plural dels actors de la societat civil i dels partits que més tenen a veure amb aquest procés constituent. Els presentaré breument. I com que veieu que són molts avui, seré molt estricte amb els temps, però vull que parlin ells set, vull que parleu vosaltres, i per això el que menys parlarà avui
Afortunadament sóc jo, diguéssim. Per tant, us començaré presentant a la meva dreta la Liz Castro, del secretariat de la ANC. La Isona Passola, presidenta de l'Acadèmia del Cinema. Moltes gràcies també. El primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, Gerardo Pisarello, gràcies per benvingut. En Jordi Turull, president del grup parlamentari de Junts pel Sí al Parlament de Catalunya, gràcies Jordi també. La secretària primera de la Mesa al Parlament, l'Anna Simó, per Esquerra Republicana, també, gràcies Anna. La Mireia Bahí, diputada al Parlament per la CUP, moltes gràcies Mireia, gràcies. I Antoni Castellà, també diputat del Parlament de Demòcrates. Gràcies, Toni, per haver vingut. Benvinguts tots a Gràcia. Val? I com avui som molts, aquest primer bloc, que començarem des del Toni cap a la Liz, els hi havia fet un petit joc que només tindran dos minuts per contestar. Els hi hem plantejat tres preguntes. La primera és, Rui sí, Rui no? Referèndum unilateral d'independència sí, referèndum unilateral d'independència no. La segona seria, assistiràs als actes de la ANC de la Diada? Aquesta seria la segona pregunta. La poden contestar com vulguin, en l'ordre que vulguin. I la tercera seria, si la qüestió de confiança del pròxim 28 de setembre és una cosa que es dona per bueno, quin futur hi veuen, quin posicionament li donaran com a partit, quin posicionament com a societat civil creieu que caldria adoptar per part dels partits. I per tant, diguéssim, aquest primer bloc de dos minuts per cap el començarà el Toni Castellà i ell ara mateix té la paraula per respondre aquestes tres preguntes. Gràcies, Toni. Gràcies, Albert. Bon vespre a tots i a totes. Com que tinc dos minuts, gràcies a l'Assemblea per donar-nos l'oportunitat. Contesto a les tres preguntes. Convenço per la segona. Assistiràs a l'acte de l'ANC? Per descomptat que sí. És una obvietat, però a més, més enllà d'això, perquè crec que la gran força que tenim en aquest procés és la força democràtica del poble de Catalunya sortint al carrer. I a l'11 de setembre els partits hem de fer una mica un pas al costat i és el protagonisme de la societat civil organitzada i no organitzada que surt al carrer i que ens dona força en aquest procés. Segona pregunta. Rui sí, Rui no, Rui sí. Pensem que incorporar el referèndum en el full de ruta, i dic incorporar, és una manera d'enriquir-lo. És una acció que pot ser el catalitzador del reconeixement internacional. I per tant, una manera d'exercir unilateralment el nostre dret d'autodeterminació d'una manera visible i que ens reforça tot el plantejament que tenim del full de ruta fins ara. La tercera pregunta era la moció de confiança, ve lligada també en el plantejament del full de ruta en termes generals. Jo crec que aquest és un procés complex, és el repte més gran que tenim o que hem tingut a Catalunya en els últims 300 anys i probablement la moció de confiança és aquell element en el qual ens podem parar tots un moment, mirar enrere, mirar endavant i veure si els 72 diputats encarem i com encarem tot el tram final fins a exercir definitivament el dret a determinació. Crec que ens posarem d'acord. No estem fent una partida autonòmica, una moció, una qüestió de confiança amb una conjuntura normal política seria una partida autonòmica. Estem amb la partida d'esdevenir un estat independent. Aquest no és un repte fàcil, però estic convençut que ens posarem d'acord els 72 diputats amb les aportacions de tots i cadascun, amb diàleg suficient per encarar aquest tram final i donar resposta a l'anhel de la majoria dels ciutadans de Catalunya que ser un país normal, com tota la resta de països del món. Gràcies, Toni. Mireia, les tres preguntes i una breu justificació que et permeti justificar-les. Gràcies, Mireia. Benvinguda. Gràcies. En primer lloc, també moltes gràcies a l'Assemblea per organitzar aquest acte. Moltes gràcies a vosaltres per ser aquí un dia 16 d'agost, que no és poc, enmig de l'agost i enmig de festes. Gràcies per poder
per voler venir a escoltar-nos. Per part de la CUP Crida Constituent, començo pel referèndum. Nosaltres a l'Assemblea Nacional d'Esparreguera vam aprovar el referèndum unilateral d'independència com a acció a dur a terme. Entenem que és un exercici radicalment democràtic i que per tant és importantíssim, que és un exercici que interpel·la a tota la societat, els independentistes i els no independentistes, que a més permet posar, o sigui, permet treure la qüestió, el conflicte polític permet resoldre'l i permet treure'l d'interessos partidistes. Esdevé, diguéssim, un exercici de sobirania col·lectiu per resoldre el conflicte nacional que hi ha a Catalunya. Per tant, nosaltres treballarem activament per aconseguir un referèndum unilateral d'independència, que a més pensem que és el mecanisme que més ens legitima de cara a la comunitat internacional i per tant que ens permet també mostrar al món que aquí hi ha un conflicte polític i que el volem resoldre políticament. En quant a la qüestió de confiança, nosaltres l'entenem totalment lligada al referèndum i a la legislatura excepcional. També ho hem dit repetidament des de la CUP Crida Constituent. Si la qüestió de confiança es planteja per ratificar l'excepcionalitat de la legislatura, per tirar endavant el referèndum i per caminar cap a la ruptura, la CUP Crida Constituent donarà suport a la qüestió de confiança. I en quant a les mobilitzacions de l'Assemblea Nacional Catalana, des de la CUP Crida Constituent hi donem suport, convoquem també a tota la societat catalana a sortir als carrers, perquè ara més que mai toca tornar a sortir al carrer, ara més que mai toca apretar des dels carrers perquè la ruptura pugui ser un exercici democràtic i de sobirania col·lectiu i que des de Catalunya podem exercir el dret a l'autodeterminació nacional i a l'autodeterminació en tots els àmbits de la nostra vida. Ara toca decidir-ho tot i per tant toca sortir al carrer. Gràcies, Mireia. Anna Simó, tres preguntes, dos minuts. El reto. Endavant. Bona tarda. Se'm sent? Tinc uns problemes amb el micro, no sabeu prou. Bé, se'm sent, encantada que se'm senti, encantada de ser aquí. Felicitats a l'ANC per anar organitzant xerrades, debats, mobilitzacions diverses, que per cert, personalment hi assistirem, tota la família, estem inscrits, al tram que em toca pel codi postal de casa. I a la meva formació política, Esquerra Republicana, doncs, anima evidentment a militants, simpatitzants, amics i amigues, doncs, a participar-hi activament com cada any. Segona qüestió, la qüestió de confiança, va. A veure, d'on ve la qüestió de confiança? Ve de la no admissió a tràmit d'uns pressupostos al Parlament, no ens hem d'enganyar. Uns pressupostos... Un moment. Uns pressupostos que permetien més de 1.100 milions d'euros més. Per tant, els primers pressupostos expansius des de l'inici de la crisi econòmica, que han suposat una complicació gravíssima pels serveis públics d'aquest país, pels nostres ajuntaments, per la gent de les classes populars d'aquest país i també doncs, per tothom que està treballant en els serveis públics. De la no admissió a tràmit d'aquells pressupostos se'n va derivar, el president de la Generalitat va dir, doncs em sotmetré una qüestió de confiança el mes de setembre, finalment doncs, sabrem aproximadament quina data serà i aquesta qüestió de confiança és per de dir si val la pena continuar la legislatura amb una majoria per acabar allò que vam pactar, el programa de legislatura que vam pactar i el qual de moment 72 diputats del Parlament de Catalunya ens hi hem compromès o no. Per tant, la qüestió de confiança evidentment que se superarà, perquè és que si no estaríem faltant, crec jo, allò que ens vam comprometre el 27 de setembre i tirarà endavant, i això voldrà dir moltes hores de parlar, moltes hores de debatre, moltes hores de dialogar i posar-hi moltes ganes i sobretot no perdre de vista mai quin és l'objectiu que tenim aquesta legislatura, els 72 diputats que formem una majoria al Parlament i tant de bo fóssim més de 72 diputats. L'altra qüestió, que és la qüestió... Ruiz-Sí-Ruinó. No és pas ni Esquerra Republicana ni cap dels que estem aquí que ens fa por anar a les urnes, oi que no? Per tant, a votar el que faci falta, evidentment que sí. Que ens hauria agradat un referèndum acordat amb l'Estat, i tant. Que sabem que això no serà possible, i tant. Que potser amb d'altres majories a l'Estat seria possible, sí, però la meva formació política, i entenc que molta gent d'aquest país no vol esperar ni 15, ni 20, ni 30 anys a que hi hagi aquest referèndum acordat.
Tenim un full de ruta, està escrit, no podem anar canviant de full de ruta cada dos per tres, penso. Per tant, els canvis que s'hagin de produir en aquest full de ruta han de poder-se parlar entre tots els agents. Oberts, absolutament que sí. Un referèndum unilateral perquè no podrà ser acordat, doncs pot ser, però n'hem de parlar. N'hem de parlar. I en tot cas, arribarem fins al final. Aquesta legislatura ha d'acabar en l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica al Parlament, que ja ha de dir en el seu primer article que Catalunya és un estat independent, i a partir d'aquí ja, amb la translació feta, mental i jurídica, anar cap al referèndum o a les eleccions constituents de què es va parlar en el full de ruta. Per tant, oberts a tot el que convingui, però fer-ho junts i fer-ho plegats, i com més siguem, millor. Gràcies, Anna. Jordi, al teu torn, dos minuts. Molt bona tarda. Sí? Em sentiu bé? Sí? Val, perfecte. Molt bona tarda i molt bona festa major i molt content d'estar aquí. Començaré per la de les mobilitzacions. Evidentment que assistiré a les mobilitzacions, com deien aquí també, no només sol, sinó amb la família, i crec que tots nosaltres el que ens dedicarem d'aquí fins a la Diada és animar a molta gent a que hi torni a participar. Perquè aquest any que ve nosaltres hem d'enlluernar molt el món amb el que fem al carrer, com ho hem fet cada any, i amb el que fem al Parlament de Catalunya, i això em relliga amb una altra de les qüestions que ha sortit. Per tant, les mobilitzacions, crec que si un any té sentit anar-hi més que mai, ho diem sempre, però aquest any sí, doncs és justament en aquest 11 de setembre, i que la gent vegi que això de sofrer no té absolutament res. La segona qüestió, la qüestió de confiança. Bé, algú ha de dir, hi ha 62 diputats que la confiança amb el president i el govern la té tota. Mai hi havia hagut un govern i un president tan determinat a culminar un mandat democràtic com va ser el del 27 de setembre per assolir la independència de Catalunya. Si depèn d'aquest president i depèn d'aquest govern, i amb el full de ruta que hi ha, l'any que ve amb aquestes dates, a la Festa Major de Gràcia, apunteu-vos, us ho dic, si la gent de Catalunya ho vol, ja haurem proclamat la independència de Catalunya. Apunteu-vos-ho. L'any que ve. Gràcia no ho sé si ho serà. Gràcia no ho sé si ho serà. Però Catalunya. Per què? Perquè nosaltres mantenim el compromís amb els ciutadans de Catalunya que vàrem adoptar el 27 de setembre, per tant, el full de ruta. Mantenim els terminis que vàrem acordar per aquesta legislatura i, per tant, nosaltres tenim un full de ruta que és vigent. És evident que el referèndum és la manera més neta i més clara, amb una pregunta binària, d'acreditar que la majoria d'aquest país vol la independència. Suposo que ja tothom està d'acord en que parlar d'un referèndum acordat amb l'Estat espanyol forma part de la ciència-ficció política. No cal que hi dediquem ni 5 minuts més i, per tant, aquesta part queda absolutament descartada i ho hem provat moltes vegades. El RUI nosaltres diem, havent tret-ho a debat, doncs en aquest cas l'Assemblea i d'altres entitats, nosaltres diem, no ho descartem si ho podem fer amb totes les garanties que podem acreditar al món, que ho hem pogut fer amb totes les condicions. Pensem que estem a Catalunya i que ens confrontem amb un Estat espanyol que utilitzarà les armes polítiques convencionals i no convencionals, com hem vist, per intentar fer fracassar, per intentar intimidar, per intentar amenaçar, no els polítics que estem disposats a tot i ho assumim, sinó a funcionaris, empreses i etcètera. Per tant, nosaltres creiem que un tema d'aquest s'ha de valorar tots els riscos i els no riscos i a partir d'aquí posar-nos d'acord. Però que hi haurà urnes i que l'any que ve per aquestes dates haurem proclamat, si la majoria del poble de Catalunya vol, la independència de Catalunya, tingueu per absolutament segur. Gràcies. Gràcies. Gerardo, benvingut. Dos minuts, tres preguntes. Endavant. Bueno, molt bé. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Jo potser sóc el que està en una situació més incòmoda perquè respondré en part com a primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament i com a membre de Barcelona en Comú amb un petit acte de desobediència, que és el regidor del Partit Popular, el senyor Fernández Díaz, ens havia dit que no hauríem d'assistir a aquest tipus d'actes perquè és donar cobertura a l'independentisme. Bueno, aquesta petita desobediència sí que estem disposats a fer-la. No? Sobre el tema del referèndum, jo agafant el que hem dit abans, és evident que tots els que som aquí estem a favor d'un referèndum d'autodeterminació pel poble de Catalunya, és un dret que tenim com a poble en un estat democràtic. No? Aquest referèndum hauria de ser un referèndum acordat amb el govern, com va ser a Escòcia, com va ser a Canadà,
aquí malauradament tenim el Partit Popular. Tenim una situació de bloqueig, tenim un govern centralista i autoritari, i això vol dir que si no podem tenir ara mateix un referèndum acordat, hem de fer tot allò possible per guanyar força social, per trencar el centralisme i l'autoritarisme del Partit Popular. I aquí el gran debat és com guanyem força social per trencar la posició del Partit Popular. I jo crec que la manera de fer-ho és a través d'iniciatives que no siguin acordades pel govern, perquè ser sobirà és poder fer les coses sense demanar permís, sense subordinació a ningú, però a través d'alguna via que permeti que a Catalunya hi hagi la major força social possible. Per mi, la major força social possible s'aconsegueix a través de vies que puguin permetre a gent que se sent sobiranista, que és independentista, i a gent que se sent sobiranista però que no és independentista, treballar plegades. El ROI podria ser una d'aquestes eines. Hem vist que el govern no ho té clar del tot. No? Podria ser una d'aquestes eines. Jo crec que l'eina més adient per aconseguir aquesta força social són efectivament unes eleccions constituents. Unes eleccions constituents on tota la gent que vol debatre com ha de ser el nou país pugui estar plegada, la gent que se sent sobiranista, que sent que el poble de Catalunya ha de poder decidir sense demanar permís, siguin independentistes o no siguin independentistes. Segona qüestió. El tema de la qüestió de confiança. Bueno, aquí no puc respondre personalment perquè jo soc de Barcelona en Comú, no tenim representació al Parlament de Catalunya com a tal, però el que sí crec és que aquesta qüestió de confiança que es va plantejar és una qüestió de confiança que no té sentit si no es canvia o el full de ruta o si no es canvien els pressupostos, perquè és el full de ruta i els pressupostos el que va portar la moció de confiança. Pel que jo he escoltat ara, no em queda clar ni que es canviïn aquests pressupostos, els que se li havien fet esmenes perquè siguin més redistributius, perquè siguin més socials, i tampoc em queda clar que es vagi a canviar, el full de ruta com a tal. No? Per tant, simplement ja dic, sense voler entrar-hi més, jo crec que en aquestes condicions em sembla que la mateixa qüestió de confiança doncs, no s'acaba d'entendre. En tot cas, sí que crec que és una bona ocasió la qüestió de confiança perquè el govern abandoni la seva ambigüitat pel que fa a la qüestió social i es decideixi aplicar polítiques antiretallades i polítiques que afavoreixin a la gent que més ha patit amb la crisi. Tercera pregunta. Tercera pregunta. Serem a la manifestació convocada per l'ANC? Evidentment, serem en aquesta manifestació, com ho hem fet amb totes les diades nacionals de Catalunya, el Dia Nacional de Catalunya, i serem als actes institucionals que farem com a Ajuntament de Barcelona, a l'acte que ha convocat la Generalitat, al Born, i a tots els actes que es convoquin per reivindicar els drets socials i els drets nacionals de Catalunya. No ho fem perquè estiguem d'acord amb el full de ruta del govern, perquè no hi estem d'acord, però ho farem allà per conviccions catalanistes, per conviccions sobiranistes i per denunciar les polítiques autoritàries i centralistes del Partit Popular. Perquè no és possible que es criminalitzi el dret del poble de Catalunya a dir què és el que vol ser i què és el que vol ser sense demanar permís. Gràcies, Gerardo. Isona Passola, directora de l'Acadèmia del Cinema Català. Endavant, gràcies. Bon vespre a tothom. No parlo com a directora de l'Acadèmia, com a presidenta de l'Acadèmia, sinó com a dona de la societat civil que treballa en el món de la cultura. Jo voldria, sobre el RUI, A veure, jo diria que si es fa un referèndum, s'ha de fer que no sigui una reproducció del que va ser el 9 de novembre, que sabem que hi van haver uns quants vots del no, però que crec que hauríem d'anar més lluny, hauria de tenir el màxim de legitimitat possible per ser vist des de fora com un referèndum important i decisori. Això vol dir que hauríem de mobilitzar uns 3 milions de vots, tant pel sí com pel no, perquè el no ens dona aquesta legitimitat. Com aconseguim aquests 3 milions de vots amb la conjuntura de partits polítics que tenim ara? Home, hi ha algunes possibles sortides. El PSC ha dit que si Catalunya vota en contra de la revisió de la Constitució, està pel referèndum. Aquí podríem aconseguir una representativitat important, una part de vots important. Després tenim els amics d'En Comú Podem. Els amics d'En Comú Podem són demòcrates, són sobiranistes perquè estan contra el poder centralista i alguns són independentistes, però de l'independentisme al sobiranisme no hi ha tanta diferència. Per tant, aquest és un vot molt important que ha de passar a reforçar la democràcia d'un RUI. Si tot això es produeix i guanyem
més legitimitat i guanyem una major credibilitat a l'estranger, jo crec que val molt la pena el ROI. Qüestió de confiança. La qüestió de confiança, evidentment. Jo crec, jo he patit com a persona del món de la cultura d'una manera dramàtica la no aprovació dels pressupostos. L'ha patit el sector del teatre, el sector del cinema, el sector dels museus i sobretot l'ha patit el territori. El territori perquè som a Gràcia i som a Barcelona i Barcelona capitalitza d'una manera bastant centralista tot el que és la cultura. El territori ha quedat completament desprotegit de cultura amb la no aprovació dels pressupostos. Escolteu, un país és lliure si té cultura. Jo no crec, i un país, aquesta cultura s'ha de poder pagar, perquè el país és ric i és culte. Per tant, jo que els he patit molt directament, crec que hi ha d'haver una reflexió profunda en tots els sectors, no només en el sector de la cultura, que em sembla gravíssim el maltractat que ha estat i que no en parla mai ningú, en tots els sectors, per veure que es necessiten uns pressupostos per tirar endavant el país i que no es pot viure amb pressupostos prorrogats, perquè es deixen de fer moltíssimes coses i, sobretot, referit al que estem parlant, es deixa de poder fer moltes coses per avançar en el procés cap a la independència, perquè aquests diners que no s'han tingut han privat de que tinguéssim possibilitat de generar activitats que podien fer-nos avançar més. Per tant, jo crec que en aquest sentit penso que la CUP són oberts, són intel·ligents, s'han renovat i que poden entendre que aquesta moció de confiança, a part de que, perdoneu, la CUP va posar el cap del mas com a condició. Ara tenim el senyor Puigdemont, que és un president molt acceptat per una part molt important de la població, és a dir, ja han tingut un bon tall del que volien. Per tant, demano a la CUP que hi reflexioni. I per què fa els actes de la Diada? És clar que hi seré. Sobretot hi seré perquè crec que la imatge de marca més potent que ha tingut Catalunya en els últims anys a l'estranger, amb això coincideixo amb tu, és les magnífiques i potents manifestacions que ha fet. Això s'ha vist a tot el món mundial i això ens ha col·locat al mapa. I per tant, com que estem al mapa, hem de continuar sent al mapa per aconseguir els objectius que ens hem proposat, que no són més que la sobirania política i la independència. Gràcies, Isona. Lis, hi ha una de les tres preguntes que ja no cal que la responguis, no? Però gràcies, per tant, que torni. Lis, endavant. Començo amb el referèndum. Nosaltres, evidentment, des de l'Assemblea, des del Secretariat, al juny, vam pensar que fer un referèndum era la millor manera d'arribar a la independència. Per què? Perquè és la manera més clara de decidir sí o no, sense haver de preocupar-se per altres qüestions, que podria ser la preferència de partit. No volem haver de demanar de decidir partit i independència alhora. Volem que la gent de qualsevol partit, encara que sigui d'En Comú Podem, encara que sigui de Catalunya Sí que es Pot, encara que sigui del PSC o del PP o de Ciutadans, amagades, si volen votar que sí, doncs que tinguin una opció per fer-ho. També pensem que la manera de tenir un referèndum és la manera més acceptada internacionalment i una de les coses molt importants, abans de declarar la independència, necessitem tenir el mandat democràtic de la gent reconegut per la comunitat exterior, perquè si declarem la independència i ningú no diu res, doncs serà un problema. Necessitem que també la comunitat internacional ens ho reconegui. Hi ha una tercera qüestió, que és el fet de que decidir qüestions sobre com serà aquest nou estat a l'hora que estàs votant sí o no, pensem que és massa confós i que una altra vegada hauríem de poder dir que sí o que no, sense haver de dir que sí a un cert article de la Constitució. Sembla que és això del referèndum. Per tant, veiem que és la manera més clara, més directa i més contundent per arribar a declarar la independència de bona manera efectiva. Serà molt diferent que el 9N. El 9N per què? Perquè el 9N no tenia unes conseqüències clares. Després del 9N, algú pensava que es declararia la independència l'endemà. No quedava clar, perquè era una consulta no oficial que va acabar en procés participatiu
I per tant, un referèndum necessita, volem que tingui tots els les legalitats que parlava el senyor Turull, ha de tenir conseqüències clares, sobretot si guanyem el referèndum d'independència, declarem la independència aquella mateixa nit. I serà tan clar que tingui aquestes conseqüències que farà que ajudi a participar tothom. És a dir, la gent que no està a favor de la independència veuran que nosaltres, que tenim una capacitat de mobilització bestial, tirarem endavant. I per tant, l'única manera que ells tinguin per donar veu a la seva opinió, que esperem que ho facin, serà votant. Acaben? Important. Perdó, sí. Segona qüestió era la qüestió de confiança. Nosaltres, des de l'Assemblea, des de l'11 de setembre de l'any passat, hem insistit en aquesta unitat d'acció dels nostres partits polítics. No necessitem que vagin tot junt, tot amunt, però sí que actuïn conjuntament. Nosaltres hem insistit en tenir l'acord que va portar el nou govern al Parlament, estem molt contents i no volem menysprear o malgastar, no sé com es diu això, la majoria prou independentista que tenim al Parlament per primera vegada. No ho podem no utilitzar-lo, no exprema tot el suc d'aquest Parlament, és molt important. Per tant, és evidentíssim que s'ha de guanyar la moció de confiança. Per últim, la manifestació de l'11 de setembre, evidentment hi seré, espero que tots hi sigueu també. També és molt important que us apunteu. Hi ha gent que pensa, oh, no fa falta perquè estarà aquí al costat, o la gent de tots els altres llocs, però és molt important que sàpiguem exactament qui hi haurà en quin lloc i també que hi hagi una participació massiva en cada un dels 5 llocs perquè, com ha dit la Isona, podem tornar a demostrar al món que no hem desaparegut, que estem aquí, que volem fer això de manera inèdita, que és pacífica i democràtica per demanar el dret de la independència d'aquest país. Gràcies. Bé, gràcies a tots 7 per aquest primer torn ràpid de 3 preguntes. Tots us hi heu referit i gairebé a l'auditori donem per fet que sap que té clars molts conceptes, no? Referèndum unilateral d'independència, el 9-N, les eleccions constituents, no? Però en aquest segon bloc, que us donarem 5 minuts, que si poden ser 4 millor, perquè ens hem passat algun minutet en aquest primer bloc, sí que volíem demanar-vos a tots 7, començant d'allà cap aquí, quina serà per vosaltres la gran fita del curs polític 2016-2017. És a dir, els que hagueu triat eleccions constituents, que ens expliqueu periodísticament, allò les 5 Bs dobles, qui, què, com, per què i quan. Qui, què, com, per què i quan. Els que hagueu triat Rui, no sé, ara recordo doncs, que el Toni Castellà era un dels impulsors d'aquesta iniciativa popular perquè hi hagués un Rui, no? Diguéssim. I deien, el 2017 ha de ser-hi. Bé, doncs, també volem... El quan ja ho sabem, però volem saber qui, què, com, quan i per què de la tria que hagueu fet per la gran fita del curs polític 2016-2017. Serà la proclamació de la independència, seran eleccions constituents, serà un Rui... Per tant, Lis Castro, 4-5 minuts per respondre aquest bloc central argumentant... Quina és la teva carta als Reis per aquest curs polític 2016-2017? A la meva carta als Reis hi ha un passaport que jo no tinc. Jo no podré votar per la independència de Catalunya. Per tant, jo el que voldria és un passaport català. I com podré aconseguir això? I no ho vull només per mi, ho vull per tots vosaltres. Com ho podrem aconseguir això en la independència de Catalunya? Això inclou totes les coses que s'han mencionat. Inclou... Jo, per mi, la primera cosa que s'ha de fer és continuar fent aquestes lleis de desconnexió que ens ha promès dins del full de ruta. La llei de seguretat social, la llei d'Hisenda i, sobretot, la llei de transició jurídica que ens permet canviar de la legalitat espanyola a la legalitat catalana. A partir de la llei de transició jurídica tenim el fonament, diguem-ne, per tirar endavant un referèndum. Que el que acabo d'explicar per mi és la manera més clara i contundent i reconeguda internacionalment per saber què ha decidit la gent de Catalunya sobre el seu futur polític. Una vegada que hem guanyat el referèndum,
Llavors, declarem la independència. Jo, entre proclamacions i declaracions, no hi jugo amb aquestes paraules, amb vocabulari, m'és igual com li diuen, però el que s'ha de fer és una declaració, proclamació, que sigui pública des del Parlament, dient exactament que nosaltres ens considerem independents. I s'ha de fer efectiva aquesta independència, de la manera que sigui, i no sé exactament com fer-ho, però estic segura que estan treballant en això. A partir d'aquí, jo crec que s'han de, sí, convocar eleccions constituents, perquè per un nou país cal fer una Constitució que comprengui, que tingui doncs, les idees i les aspiracions de tot el poble. I és una de les raons perquè crec que és molt important fer aquest congrés constituent després de declarar la independència, és perquè jo vull que el senyor Pissarro també hi participi. Jo vull que tota la gent del país, del partit que sigui, que sigui independentista o que no, que també hi participi, perquè aquest país ha de ser de tothom, tant dels que ens hem cregut en l'independentisme des del principi com els que no, perquè necessitem totes les seves idees i totes les seves preocupacions i necessitem contestar el que necessiten. I llavors, després de les eleccions constituents, hi haurà un Parlament que tindrà la seva feina principal, diguem-ne, serà escriure la Constitució segons totes aquestes preocupacions i aspiracions, i llavors haurem de tornar a sortir per referendar aquesta nova Constitució. Important votar el referèndum després d'haver declarat la independència perquè una altra vegada puguem votar la Constitució en si mateix i no haver d'enllaçar i vincular les dues qüestions. D'aquesta manera podem debatre si com volem que hi hagi un idioma oficial o dos, que hi hagi exèrcit o que no, quina política social tindrem. Totes aquestes coses ho hem de debatre després de tenir la independència perquè tothom estigui a la taula. I llavors, una vegada que tenim Constitució, ja podem, jo puc tornar a escriure llibres d'informàtica, que em farà molta il·lusió. Gràcies, Liz. La gran fita del curs 2016-2017, Isona. Estructura'ns-ho bé, això que... Home, demà és una cosa molt difícil. El primer que penso que és realment molt important és que tant els polítics com els líders de la societat civil, com la societat civil, ha d'estar preparat pensant que és un any definitiu per fer-ho molt bé. Jo estic obsedida amb els 3 milions de vots que hem de mobilitzar. Sabem, els que són profundament independentistes i els que són sobiranistes, que no hi són tots i que ens falta un marge important. Per tant, s'ha de treballar tan bé perquè aquest marge de gent que ara el tenim tan just creixi. Què vol dir treballar molt bé? Jo parlaré en termes genèrics, m'és igual després jurídicament quin que m'hi agafa. En termes genèrics vol dir una cosa que a mi em sembla bàsica. És a dir, avui en dia la població es convenç de pertànyer a una nació per aspiració, perquè allò que es fa està ben fet, perquè les escoles funcionen, perquè la medicina funciona. Tenim un any per demostrar que podem fer això més ben fet a favor de la majoria de la població si ho fem amb un estat propi, amb un estat independent. I després hi ha un altre element que a mi em sembla que és molt important. És a dir, ho dic perquè encara hi ha federalistes. Jo crec que amb tota la bona fe, aquesta gent que encara es pensa que el federalisme s'hi pot arribar pactant amb Espanya, aquest és l'any on definitivament ha començat a veure a la pràctica que això és absolutament impossible. És a dir, estan entrant uns elements d'anàlisi que l'Espanya negra, la caverna, segueix passant moltíssim i que l'únic moviment important que pot canviar aquestes estructures especulatives d'economia no productives, l'únic que pot canviar és el moviment potentíssim, popular i de diferències estructurals de productivitat que té Catalunya en relació a Espanya. I per tant, jo crec que els federalistes, encara que sigui com un mitjà per arribar al federalisme, els hem de convèncer que l'única manera de poder pactar amb Espanya és que tinguem
un minut d'independència, com deia el Pedrolo, amb un minut d'independència, l'any demà podrem pactar d'iguals iguals. Per tant, la meva carta als Reis és: federalistes, benvinguts a la independència, perquè l'any demà tots junts podrem veure de quina manera, des de la plena llibertat, ens interessa relacionar-nos amb Espanya, amb l'Estat espanyol. I per tant, parlaré molt diferent del que segurament parlarà d'aquí. Parlaré d'una abraçada molt oberta, perquè sense aquesta abraçada molt oberta, fem la rui que fem, no tindrem els vots que ens falten per poder arribar a una relació de plena llibertat i de plena igualtat amb l'Estat espanyol. I per tant, benvinguts federalistes, benvinguts catalanistes, des de la independència podrem arribar a satisfer i a fer un estat que, si trobin bé els que han votat que no, els que han votat sepse, els que han votat en blanc, els que han votat que sí, perquè ha de ser un estat inclusiu que ens incorpori a tots. I és un estat desitjable i, per tant, és el meu desig construir-lo o encarrilar-lo cap aquí. Gràcies, Isona. Gerardo, ho has teoritzat en un article crític fa molt pocs dies, que és això de les eleccions constituents, com es fa? Explica'ns-ho magistralment, diguéssim. Bé, no, en quatre minuts. Sí. Jo començaria pel tema del Rull un altre cop. Aquí jo crec que hi ha un cert consens en què el 9-N va ser una consulta important, on segurament tots els que som aquí vam participar, però que no va tenir efectes pràctics i jurídics que voldríem, no? Clar, i la pregunta és: per què un Rull convocat abans d'unes eleccions constituents no li passaria el mateix? Què és el que seria diferent? I aquí el que estem dient, doncs, el que seria diferent és que diríem que seria diferent. Direm que serà vinculant, i com que direm que serà vinculant, serà diferent. Jo no sé si això és com un gran argument per garantir que sigui molt diferent el 9-N. De fet, hi ha diputats del Junts pel Sí, no? Hi ha el germà Bel, per exemple, que s'ha expressat de manera molt dura, jo no comparteixo potser aquests termes, però va dir que seria un 9-N però patètic, no? I és un diputat de Junts pel Sí el que va dir això, per criticar la posició del Rull. Ara mateix, no, la Liz deia, bueno, el que faríem seria, aquest Rull potser no participaríem tots els que necessitem, però si hi ha una majoria, proclamem la independència, i deies ara, i després l'hauríem de fer efectiva. I vas dir, bueno, no sé com es faria efectiva, però l'hauríem de fer efectiva. Bueno, clar, perquè després d'aquest Rull o d'aquesta nova consulta, el dia següent tindríem el mateix poder judicial, tindríem les mateixes forces de seguretat, nosaltres podríem proclamar el que proclamem, però això continuaria sent així. I com que continuaria sent així, l'única manera d'aclarir i de poder comptar els vots seria a través d'unes noves eleccions, que és el que ens va passar després del 9-N. Sí. I per tant tindríem unes noves eleccions plebiscitàries, on tornaríem a dir qui està a favor de la independència, qui està en contra de la independència. A mi això no em sembla una manera d'eixamplar el camp del sobiranisme, no em sembla una manera de convèncer a molta gent que es considera sobiranista però que no és independentista d'afegir-se a aquesta lluita pel dret d'autodeterminació. No em sembla. O sigui, què li estem oferint a aquesta gent? Que diu, d'acord, Catalunya ha de poder decidir, però jo no sóc independentista. Jo, per exemple, crec que Catalunya pot tenir un estat propi, però aquest estat propi s'ha de poder federar o confederar amb altres pobles. Però no des de la independència, però sí des de la sobirania. Què li estem oferint? El que estem oferint és dir-li, torna't independentista. Bueno, però això potser no funciona d'aquesta manera, hem de fer un altre tipus de pedagogia. I jo crec que les eleccions constituents poden ser una alternativa. Per què? Perquè unes eleccions constituents no són unes eleccions autonòmiques més, no és dir continuem amb el que tenim, és fem un salt, discutim com ha de ser una Constitució per Catalunya, per un possible estat propi català, jo ho he dit per escrit, per una possible república pròpia catalana, però que sigui sobretot sobirana. I sobirana no vol dir necessàriament independent. Hi ha gent que defensarà un estat propi sobirà plenament independent, i gent que defensarà un estat propi sobirà que lliurement es pugui federar o confederar amb altres pobles. Qui ha defensat això històricament? Perquè parlem d'això. El president Companys ho va defensar l'any 34. En el moment en què la dreta espanyola era més dura i més creixia a tot Espanya, el president Companys no proclama un estat independent, diu proclama un estat català. Un estat català federat amb la República Espanyola. És a dir, que hi ha una llarga tradició a Catalunya de sobiranisme i de sobiranisme d'esquerres que pot ser independentista en un moment donat i en un altre moment donat no. Jo crec que aquesta via de les eleccions constituents, unes eleccions on es pugui discutir obertament quins són les idees de nou país que existeixen en el conjunt de la societat catalana que defensa la sobirania del poble de Catalunya, no? Aquestes idees de nou país, com les podríem concretar en una Constitució? I que aquesta Constitució, debatuda en aquest Parlament sorgit d'eleccions constituents, entre gent que serà independentista i que
alguna no serà independentista, però que tots seran sobiranistes, es pugui sotmetre a un referèndum. Per a mi aquesta és la millor manera d'aconseguir que hi hagi més força social per defensar la sobirania de Catalunya. I mentrestant, la millor manera de poder incorporar a tota aquella gent que no se sent interpel·lada, a una part important del país que no se sent interpel·lat ara mateix pel procés, no sé si és el que deia abans, és començar a fer polítiques que afavoreixin les classes populars d'aquest país, que siguin polítiques clarament antiausteritàries, que siguin polítiques que clarament defensin els drets socials, que siguin polítiques que trenquin definitivament amb la corrupció. Aquesta és l'única manera d'eixamplar el camp sobiranista i de poder incorporar molta gent que ara mateix no hi és. Per favor. Calma. Soc conscient que estem en una fase ja de rèpliques entre els ponents, però voldria acabar aquest torn cenyint-nos a la gran fita del curs 2016-2017, que cadascú triï el fil que li interessi, que ens l'expliqui perquè sapiguem com ho faran, com ho farem, d'acord? I ara, doncs, és el torn de Jordi Turull. Moltes gràcies, Jordi. Bé, moltes gràcies. Jo Car dels Reis no en faré perquè, com que el que volem és ser una república, doncs el que em dedicaré és explicar-vos els deures que farem. Val? Els deures que farem. Mireu, per posar un símil, el que farem a partir de, si superem, que espero que sigui la qüestió de confiança, per posar un símil en una botiga. Aquí hi ha feina per tothom. Hi ha una feina més d'aparador, hi ha una feina de taulell, hi ha una feina molt important de rebotiga, d'aquella que no es veu però que és molt important. La feina d'aparador comença amb les grans mobilitzacions que s'han de fer l'11 de setembre per enlluernar el món. L'altra gran feina que hi ha, que jo em sap greu que se t'hagi passat per alt, nosaltres, malgrat totes les amenaces, vàrem aprovar al Parlament en aquest juliol el que serà el procés constituent. El procés constituent vol dir obrir tot un debat capilar en tot el país perquè la gent se senti interpel·lada, perquè la gent digui quin país vol, com somia aquest país, perquè tot això que fem del que es tracta és que la gent pugui viure millor i per tant que la gent se senti actora i no espectadora d'aquest procés. I el procés constituent començarà després de la diada de manera capilar per tot el territori i per tots els sectors. I això és el que vam aprovar l'altre dia al Parlament de Catalunya, no sé si el que dic és anticonstitucional o no, m'és igual, però és el que vam aprovar i és el que farem. I això és el que farem d'acord amb les entitats. L'altre tema d'aparador, que és molt important per dir-ho d'aparador, però en el bon sentit de la paraula, és que evidentment ens anirem a explicar durant tots aquests mesos al món. Ens anirem a explicar al món, perquè sapiguem com les gasta l'estat espanyol, nosaltres aquests mesos ens hem d'explicar molt al món. I per això tenim una conselleria d'exteriors. I per això necessitem que la conselleria d'exteriors tingui un pressupost de conselleria d'exteriors, no de secretaria d'exteriors d'abans. Per això el pressupost és important. Això bàsicament és la feina. Després hi ha una feina de botiga. La feina de botiga, de taulell, és la que ens correspon més al Parlament, que són tota una sèrie d'accions legislatives que hem de fer per estar a punt pel moment de la proclamació de la independència, perquè nosaltres a la gent li hem de donar tota la seguretat del món, que no hi haurà ni un minut d'inseguretat jurídica, que no hi haurà cap sala al buit, perquè per guanyar la gent els hi hem de donar seguretat, perquè moltes vegades diem que no tenim por i no en tenim de por, però de la manera que ho fem tampoc podem generar por. I per això hem de donar tota la seguretat. I bàsicament això que deia d'aquestes lleis són les tres lleis que també amb tota la bronca del Tribunal Constitucional i totes les amenaces les estem portant a terme, que és la de la seguretat social, que és la de la hisenda pròpia i que és la de la transitorietat jurídica, que és de fet la més bàsica. I després hi ha una feina de rebotiga que s'està fent i s'ha de seguir fent, que és d'aquella que no es veu, però que és important, i és perquè estigui tot a punt per l'endemà. I és d'aquella que no es veu perquè és que la que escrivim un full ja salta totes les amenaces i aixequem totes les alarmes de tot. I aquesta feina s'està fent. I aquesta feina també necessita pressupost. I nosaltres hem de tenir tot el cos de funcionaris a punt pel dia de l'endemà, perquè la continuïtat de tots els serveis es garanteixin. Tot això és la feina que nosaltres hem fet. I quan l'haguem fet en el termini que jo us he dit, nosaltres proclamem la independència i convoquem les eleccions constituents. I llavors el Parlament que surt aprova la Constitució. Jo només una discrepància, perquè tu i jo discrepem del procés. Això no va de veure quina ideologia guanya.
Això va d'un poble que vol ser lliure i quan sigui lliure decidirà quina ideologia guanya. Gràcies, Jordi. Anna, el teu torn, des de la Secretaria Primera d'Esquerra Republicana. Com ho veieu? Doncs el moment, per mi, culminant, el moment més important d'aquest curs polític, que és el curs polític en què s'ha d'acabar aquesta legislatura, la 11a legislatura del Parlament de Catalunya. És una legislatura que està previst que acabi durant el curs polític 16-17, al final del curs polític 16-17, perquè així ho hem acordat una majoria de diputats del Parlament de Catalunya. El punt culminant ha de ser l'aprovació d'aquestes tres lleis de les quals heu anat parlant, però evidentment, com m'hi referia en la meva primera intervenció, la llei de transitorietat jurídica, que és la veritable declaració unilateral d'independència. El ple del Parlament aprovarà la declaració unilateral d'independència, tal com està fixat en el full de ruta, que serà aquesta llei de transitorietat jurídica que diu, per tal de garantir la seguretat jurídica a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, diu que mentre no hi hagi noves lleis, i perquè hi haurà noves lleis, perquè hi haurà un nou estat, la República Catalana, anirem signant, ens fem nostres tots els tractats internacionals que tingui l'estat espanyol, etcètera, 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 i tantes altres qüestions per donar aquesta seguretat jurídica que tothom que viu i treballa en aquest país necessita. Per tant, el punt àlgid, el punt culminant, l'aprovació d'aquesta llei de transitorietat jurídica. Unes eleccions constituents, què volen dir unes eleccions constituents? També ho dic perquè n'ha fet referència el senyor Pisarello, en Gerardo Pisarello. No? Per mi, unes eleccions constituents són aquelles que venen després d'un procés en què dius fins aquí ha arribat, hi ha un canvi de règim. Hi ha un canvi de règim i per fer una nova Constitució. Per tant, no és continuar amb un règim autonòmic, sinó que és dir, fins aquí hem arribat, Catalunya és un estat independent, declarem la independència amb la llei de transitorietat jurídica, haurem estat treballant durant tot aquest curs polític les bases de la Constitució catalana que han de fer-se de baix a dalt i lliurar-se al Parlament de Catalunya i la pròxima legislatura ha de ser la de l'elaboració de la Constitució catalana, del RUI, del que es consideri oportú i del que es treballi en funció d'aquest debat que hi ha d'haver. I evidentment, i no se m'escapa, arribant a l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica, haurem anat passant amb èxit totes les etapes prèvies que hi ha. Les etapes d'un tribunal constitucional completament polititzat, que no té cap tipus de legitimitat per dir tu pots debatre sobre això, debatre, pensar, parlar, Parlament de Catalunya. Tu, presidenta Forcadell, mesa del Parlament, no podeu ni tan sols somiar o decidir qui pot votar o què al ple del Parlament, quan el ple del Parlament és sobirà d'allò que decideix. Per tant, tot això ho haurem superat, també. Amb la Carme Forcadell al capdavant i els quatre membres de la mesa que estem també en el punt de mira allà, fins a final de legislatura. I haurem superat un pressupost 2017, perquè el 2016 ja no tornarà. Se fue, i no tornarà. Però ha d'haver-hi un pressupost 2017. Un pressupost 2017 amb recursos. Perquè és que si no, no es pot fer un país com Déu mana, una hisenda catalana, unes estructures d'estat, i carai, els nostres serveis públics i els nostres ajuntaments tirant endavant amb les mancances que hi ha hagut sense tenir un pressupost 2017, que no ens equivoquem. No serà el pressupost meravellós, perquè molts hem arribat a la conclusió que l'única manera de tenir un pressupost com aquest país es mereix a l'alçada dels esforços i del patiment de tota la gent d'aquest país és tenint el 100% dels nostres recursos, recaptant-los i gestionant-los. No hem de demanar, com hem de fer ara, més a més, a Cristóbal Montoro, si us plau, em deixa una miqueta més de calés o em deixa endeutar-me una miqueta més, que és en la situació que estem ara amb pressupostos prorrogats. Havem de demanar cada mes a Montoro si podem o no podem endeutar-nos una mica més o no. Per tant, final de legislatura, punt àlgid, declaració unilateral d'independència i tot allò que haguem sigut capaços de pactar, d'acordar, de modificar del full de ruta, perquè els fulls estan per modificar-los si hi ha un acord ampli, perquè sigui així, si arriba el moment. I en tot cas, el punt àlgid, la confiança que haurem conclòs
bé, perquè els actes s'han de culminar, si no es culminen malament rai, és una tallada de rotllo impressionant, i per tant, totes les actuacions, tots els programes s'han de culminar, s'ha d'arribar fins al final, i estem convençuts que tenim la majoria per fer-ho, i us diré més, amb l'esperança i la confiança que aquesta majoria s'ampliarà. Perquè de demòcrates en som molts més que els 72 diputats i diputades al Parlament de Catalunya. I com que no volem tornar l'any 31, perquè no estem en moments de repúbliques dins de federacions repúbliques ibèriques, perquè això va ser l'any 31, ara estem a l'any 2016, i el 2017 volem proclamar la independència de Catalunya. Si estic convençuda, i ara si hi ha algun historiador a la sala em tirarà tomàquets, que com diu la gent de Sabor de Gràcia, que siguin en pot perquè si no no fan mal. Però en tot cas, estic convençuda que si Lluís Companys avui fos aquí, seria independentista. Gràcies, Anna. Mireia, sóc conscient que tens algunes interpel·lacions directes, però carta als Reis i si vols aprofitar per fer algun tipus de rèplica, endavant. Bé, em permetreu fer dues prèvies i bé, després tiro per la carta als Reis. Començarem pels pressupostos, evidentment, perquè han anat sortint. Dues idees senzilles. La militància de la CUP, que continua sent la mateixa, ens hem renovat però la nostra militància és la mateixa, diu no als pressupostos perquè entenem que ni reflexen el moment excepcional, és a dir, no són independentistes, no estan desbordant els límits d'aquest senyor Montoro, no reverteixen ni retallades ni privatitzacions i a més no apliquen fiscalitat progressiva, ni independència, ni impostos a les rendes altes, ni tampoc reversió de retallades. Nosaltres no pretenem que es faci només el que diem nosaltres. El que sí que entenem és que hi ha d'haver un punt d'entesa i que la CUP el que no farà serà renunciar a ser radicalment d'esquerra, radicalment feministes i radicalment socialistes. Patiment, sí, n'hi ha hagut molt de patiment. Una idea, el govern té la capacitat de fer modificacions de crèdit. I una altra idea, les retallades de l'anterior govern de la Generalitat van suposar la reversió de drets i de patiment més alt de la història. Podem parlar, per exemple, de sanitat, que l'Assemblea ha fet una magnífica campanya, podem parlar de Casa Innova, podem parlar de consorcis i podem parlar de privatitzacions. Segona prèvia, qüestió de confiança. La CUP des del juliol que està esperant a parlar-ne, però no de fe, perquè entenem que el que s'ha de parlar és de política. I per tant, nosaltres el que volem parlar és de política, volem parlar de referèndum, volem parlar de ruptura, i per responsabilitat política el que no pot fer la CUP és dir que sí a una cosa que encara no sap què és. Per tant, nosaltres superobertes a parlar de la qüestió de confiança. Sobre el full de ruta, en Gerardo parla d'eleccions constituents i ha escrit l'article aquest. Clar, les eleccions constituents no resolen el conflicte nacional d'entrada i hi ha un conflicte nacional per resoldre i les eleccions constituents s'han de fer. Però nosaltres apostem en primer lloc per resoldre el conflicte nacional amb un referèndum i després convocar unes eleccions perquè entenem que primer de tot hi ha d'haver no només aquest exercici democràtic, sinó que en cas que la ciutadania catalana ho vulgui, hi ha d'haver un punt de ruptura. I sense ruptura i sense demanar a la gent si vol ruptura, no es pot tirar endavant. I que per dalt s'ha tancat, que l'estat espanyol que no hi havia. I per tant, per això nosaltres entenem que reafirma la tesi de la unilateralitat. Per què serà diferent el 9-N? Bueno, el 9-N era una consulta, el mateix senyor Mas ho va plantejar així. Nosaltres entenem que un referèndum unilateral d'independència és vinculant i que per tant, en aquest sentit, aquesta és la diferència i que en aquest sentit interpel·la els independentistes i els no independentistes i aquí el govern té la responsabilitat que hi ha de posar recursos i que a més ha de posar els condicionaments materials perquè això es pugui dur a terme. I a més entenem que el referèndum està emparat en el dret internacional públic, és a dir, ha de tenir una legislació pròpia i la legislació mai serà en acord amb l'estat on es fa, perquè això no ha passat mai, serà en acord a la legislació internacional i al dret a l'autodeterminació. I en aquest sentit, nosaltres entenem que les esquerres catalanes tenim l'oportunitat de fer front a la repressió, de fer front a aquest règim del 78 caduc amb
una eina potentíssima democràticament, que és un referèndum. I en aquest sentit, nosaltres entenem que primer s'ha de resoldre el conflicte nacional i primer s'han de posar urnes. I que, en aquest sentit, l'espai polític dels comuns és imprescindible, també. Perquè això ha de ser un exercici legitimat pel govern i per totes les forces democràtiques catalanes. Per nosaltres, primer ve el referèndum amb una legislació, ja sigui dins, en el marc de la llei de transitorietat o sigui una legislació pròpia, en termes operatius que no d'empara, és a dir, entenem que no, un referèndum no s'ha d'emparar, un referèndum s'ha de poder fer. Un cop s'hagi fet el referèndum i si surt que sí, es declara la independència, s'aproven les tres lleis, en el cas que decidim que la llei que empara o que fa operatiu el referèndum és la de transitorietat, ens en quedarien dues. I paral·lelament, i des d'allà, i això ha de començar al setembre, procés constituent. Hem de poder decidir-ho tot, hem de poder posar urnes per tot, hem de poder decidir si volem una república amb exèrcit o no, ja sabeu que la CUP d'exèrcit no en vol veure ni un, hem de poder decidir què fem amb tots els elements de la nostra vida pública, hem de poder decidir, nosaltres plantejàvem amb un referèndum multilateral, amb un referèndum que abordi aspectes claus que la ciutadania pugui votar i que d'això després puguem elaborar-ne una Constitució amb una assemblea constituent. Sí. La idea, i acabo, és clara per nosaltres. Ho hem dit des de l'inici, des de la campanya electoral, independència, per tant, legislatura excepcional i independència per canviar-ho tot, amb el referèndum com a element central o com a instrument central, procés constituent des de baix a l'esquerra, popular i democràtic, i una república pública, de qualitat, justa i d'esquerres. I si per nosaltres fos feminista, socialista i antiracista. Gràcies, Mireia. Toni. Referèndum unilateral 2017, bé ho sabem, no? Qui, què, com? Sí, anava a dir, tu preguntaves quin és el vostre somni, quasi bé per l'any que ve. Jo primer pensava exactament amb el que hem de fer, el que deia el Jordi o l'Anna, entre altres, però jo crec que un dels somnis més importants fora que aprenguéssim els partits polítics de la societat civil organitzada, que el repte és importantíssim, i que fóssim capaços, per una vegada a la història, de fer sacrificis, deixar una mica el partidisme en funció de l'objectiu perquè passa per sobre de tot. Us hi diu algú que just fa un any, juntament amb molts altres, ens vàrem carregar un partit de 80 anys d'història, no pensant en el partit, sinó pensant en l'anhel del poble de Catalunya. I crec que aquest somni l'aconseguirem entre tots. Jo estic convençut. És molt complicat, ho hem d'intentar deixar fer, fins i tot amb aquesta ronda un té la temptació de dir pressupostos. Jo he estat participant 5 anys al govern i per tant he participat de retallades contundents i quan pateixes el tindre que gestionar això i el primer any després de 5 anys que pots gestionar 2.000 milions més, doncs la decisió no és Madrid sinó és el propi Parlament de Catalunya, doncs sap profundament greu des de la perspectiva de país. Però ho deixo aquí, això és fer partidisme. Crec que l'any que ve és l'any de la independència, és l'any de la República Catalana. I hem estat 100 anys de catalanisme polític, 100 anys intentant fer allò que dèiem un acord amb l'Estat. Per tant, en aquells models a confederals o federals, si és que el problema no és estar d'acord amb un model d'aquests, que és que durant 100 anys és l'Estat espanyol que diu que no. És que és l'Estat espanyol que diu que no. Probablement el repte més important, el que ha tornat tot diferent, és que és l'únic procés de tots els històrics, o de la majoria dels històrics que hem vist, especialment a Europa, que és el ciutadà, que és el poble de Catalunya, que dona un mandat en els seus representants per ser un país normal. En aquest mandat, jo crec que tenim una escletxa històrica. Serem independents sí o sí, i estic convençut. Defenso el 2017, i si no passa el 17 serà quan sigui. Però a la història dels pobles hi ha escletxes, i ara tenim una oportunitat històrica. La tenim primer perquè hi ha 72 diputats amb un mandat democràtic per encetar el procés d'independència. Aquests els tenim. Els tenim perquè hem establert un full de ruta en el qual
El govern i el Parlament està establint el que és les estructures d'estat, les decisions internes pel procés de desconnexió, la gestió econòmica corresponent i l'activitat legislativa que ens porti fins aquí. Ho és perquè, com es deia fins ara, quan en el moment final aprovem la llei de transitorietat jurídica, és aquí on substituïm la llei espanyola per la llei catalana. I aquest, no ens enganyem, és un acte de ruptura. Aquest és un acte de ruptura. I seria ingenu pensar que això ho podrem fer en col·laboració amb l'Estat. I és aquí on creiem alguns que és rellevant incorporar que en el marc legislatiu català, i ho deia l'Anna, i per tant és una proclamació, li podem dir, és proclamació, li podem dir declaració, de facte el Parlament de Catalunya diu ja no segueixo el marc legislatiu espanyol i només em dono com a referència al marc català. Davant de la comunitat internacional i com a acte també domèstic democràtic, és molt important, crec jo, que el primer acte de sobirania en el marc legislatiu català, el primer acte de sobirania, sigui exercir l'autodeterminació a través d'un referèndum. I això s'entén internacionalment. I aquest és l'acte de trencament. I ho hem de dir clar des d'aquest punt de vista. I això no té res a veure amb el 9 de novembre, ni tampoc el posa en contradicció. El 9-N va ser una consulta en el marc legislatiu espanyol. I, de fet, alguns denunciem que és absolutament oportunista i és polititzar la justícia en les imputacions del president Mas i els consellers. Per què? Perquè allò es feia des de la interpretació del marc jurídic espanyol. El que es planteja en un referèndum és oblidar el marc jurídic espanyol i obeir només al marc català. I això és important fer-ho i convocar-ho des del Parlament de Catalunya. Perquè en qualsevol dels casos, l'única resposta que pot tindre l'Estat espanyol és no atrevir-se amb el Parlament o evitar-lo per la força. I probablement hem de començar a parlar clar. En qualsevol dels dos casos, guanyem des de la perspectiva democràtica. I és a partir d'aquest moment que som cridats tots els ciutadans. I aquí, en un procés radicalment democràtic i absolutament vinculant, i estic convençut que la majoria del poble de Catalunya anirà a les urnes. Perquè no serà tan important què és el que opinem els partits i no serà tan important convèncer-nos a uns i als altres, perquè estic convençut que els amics de Catalunya Sí que es Pot, de Barcelona en Comú, al final arribareu a aquesta conclusió. El partit, però estic convençut que molt del gruix dels vostres votants hi aniran, perquè possiblement és aquella oportunitat d'exercir el seu un país normal com la resta de partits. En aquest punt és en el qual es poden convocar unes eleccions constituents. I unes eleccions constituents són les eleccions de la nova república. I és aquí on els partits, lògicament en els seus programes, poden fer l'oferta de quina és la seva proposta de constitució, perquè serà la nostra assemblea constituent. I aquí crec que és molt important desvincular-lo de que aquest sigui el procés final. Deixeu-me parlar clar també. És molt complicat que si el que volem fer és dir-li al món que el tram final de la nostra independència ha de coincidir amb l'aprovació d'una Constitució, crec que no és la millor de les propostes. Perquè en qualsevol dels casos, els que estem aquí sentats podem discrepar i molt amb una proposta de Constitució. I podem arribar a discrepar. És democràtic, ja ha de ser així. Però probablement la majoria no discreparem amb el sí o el no contundent a la independència. Amb això estarem tots d'acord. Per tant, l'any que ve serem cridats, aprovarem una llei, substituirem la llei espanyola, farem el referèndum, proclamarem la independència i hi haurà unes eleccions en les quals la República Catalana finalment serà una realitat. Gràcies, Toni. Gràcies a tots. Tenim un quart d'hora en el qual volem encabir alguna petició de rèplica i també volem obrir el micro perquè almenys dos, tres persones facin preguntes concretes, no comentaris, amb tota la simpatia us ho dic, en els, que, els ponents que ens acompanyen. Liz, sisplau, la rèplica. Gràcies. Volia respondre ràpidament a les puntuacions que va fer el senyor Pissarrello. El 9-N no serà, el referèndum no serà el 9-N, no perquè ho diem nosaltres o perquè diem que ha de tenir conseqüències reals,
sinó perquè ho diu el Parlament de Catalunya i el govern, que són escollits per una majoria del poble català. I perquè tingui i que faci la legislació necessària amb la llei de transitorietat jurídica, per exemple, per formular la possibilitat de fer aquest referèndum segons la llei catalana i que sigui legal i que tingui aquestes conseqüències, tindrà aquestes conseqüències perquè són necessàries, però també perquè van conjuntament amb la llei. És a dir, no serà perquè nosaltres ho diem. Segon, respecte a fer efectiva la independència, evidentment que no ho sé fer-ho jo. Jo soc escriptora de llibres d'informàtica i activista últimament. Ara, això no vol dir que ningú no ho sàpiga fer-ho. És a dir, jo estic segura que la gent del govern i del Parlament i sabran fer aquestes coses que són necessàries per fer. I confio. I seria molt estrany que jo, com a activista, sàpigues fer-ho. No he dit que no tindríem tots els vots necessaris, en absolut. Si no tenim els vots necessaris amb el referèndum, si perdem, es convoquen eleccions ordinàries, autonòmiques, i s'haurà acabat una part del procés. Hem de guanyar el referèndum. Jo estic 100% segura que el guanyem. No tinc cap dubte. Però, clar, evidentment, és necessari que ho guanyem. No podem dir, no ho tindrem. No, clar que ho tindrem. A més, jo també tinc bastanta confiança que hi participaran tota la gent que creu en el dret de decidir, tant com si voten que sí, com si voten que no. I espero que votin molts tant a un costat a l'altre. Qualsevol opció és legítima, però també estic bastant segura que guanyarem. I per últim, la sobirania, però no la independència. Aquest és el tipus de joc de paraules que no acabo d'entendre. Perdona, però la sobirania no és possible en aquest país, de l'Estat espanyol, sense la independència. Uns ho han ensenyat una vegada rere altra. I això, sobretot, a caire social, que també a mi m'és molt important, ho veiem demostrat una i altra vegada. Nosaltres passem una llei de pobresa energètica i el Tribunal Constitucional tomba. Nosaltres intentem donar suport als refugiats i la vicepresidenta diu, vosaltres no podeu fer això. Nosaltres intentem ser responsables i fer les nostres coses i ens diuen que no hi ha sobirania en aquest país sense la independència. Gràcies, Liz. Gerardo, el teu torn. A veure, jo una mica el que comentava l'Anna i que ha sortit també aquí, no? No es tracta de recordar la història, sinó de pensar en el present. Però hem de recordar la història. Malauradament l'hem de recordar també, no? Catalunya és un país que va ser objecte de destrucció política en moments claus de la seva història. Ho va ser el segle XVII, el 1652, ho va ser el segle XVIII. Per això l'11 de setembre, entre d'altres coses, recordarem, no?, el 1714 i el que va significar això en termes de destrucció de les llibertats polítiques del poble de Catalunya, i ho va ser també el 1939 com a conseqüència de la dictadura franquista. És a dir, sabem com funciona l'Estat i sabem sobretot com funciona aquest Estat quan està governant per la dreta. Hem vist que és un Estat que és capaç de fer servir les clavegueres de l'Estat, que és capaç de fer servir mecanismes, com s'ha dit aquí, convencionals i no convencionals per no poder decidir. I això crec honestament que no ho trenques proclamant o fins i tot dient que has aprovat una llei. Jo sóc jurista, i perquè les lleis es puguin complir, cal que hi hagi força darrere. No n'hi ha prou amb que una majoria en un Parlament voti una cosa o proclami una cosa. El que cal és força social. Allò altre em sembla ingenu. No, és que hem proclamat la independència i tot canviarà el dia següent. Però és que la història ens diu que això no és així, que si no tens prou força social per fer-ho, no ho aconseguiràs. I la qüestió, per tant, per mi és com aconseguim aquesta força social. Com aconseguim que una majoria social important del poble de Catalunya i com aconseguim que en l'àmbit internacional, a la resta de l'Estat, on calgui, hi hagi gent que doni suport a aquest procés perquè aquest procés no pugui ser aturat per la dreta del Partit Popular. Com fem això? Jo crec que les lleis aquestes no resolen aquest problema. Tu pots aprovar una llei de transitorietat jurídica, però això és un juridicisme. La qüestió és si el dia següent tens la força social per aplicar o no aquesta llei. Per això convoques un referèndum. Fas una acció d'aquest tipus. Moment. Per tant, si això és així, el que diem és no, aquesta llei tindrà força social perquè abans convocarem un referèndum que no serà com el del 9-N, que no serà com el del 9-N. Per què? Perquè ho declararà el Parlament, perquè direm que és vinculant. Jo crec que això no dona força social necessàriament. I que això és discutible, si més no, i per això he esmentat diputats de Junts pel Sí, que això pugui tenir efectivitat. Per tant, a mi el que m'interessa és que pugui a Catalunya celebrar-se un referèndum eficaç
d'autodeterminació. I per això cal tenir efectivament força social. Com es pot arribar a aquesta força social? Demanant permís o crec... no? No, sense demanar permís. Ser sobirà és no demanar permís. No ser sobirà és no demanar permís, no haver de demanar permís. Està molt bé que vulgui ser sobirà. Bueno, però deixeu-me acabar. Calma, calma. Anem bé, acabar, no? Deixeu-me acabar perquè jo no he interromput. Acaba Pissarello i tanca per això, tu. Jo no he interromput. Per tant, el tema és com conquerir aquesta sobirania, que no ens la regalaran. És una sobirania que efectivament s'ha de conquerir i s'ha de conquerir a través de força social. Repeteixo, la manera per mi de conquerir-la és poder afegir en aquest procés a molta gent del país que no se sent interpel·lada, gent que no és independentista, però gent que defensa claríssimament la sobirania del poble de Catalunya i el seu dret a decidir. Si vosaltres el que esteu plantejant és no, primer declarem la independència i després subim un procés constituent, però aquest procés constituent, per tant, deixa fora a la gent que sent sobiranista no és independentista. Ho deia molt clarament una persona com el Jaume López, professor de la Universitat Pompeu Fabra, una persona que és independentista però que deia és que si tu vols un procés constituent, ha de ser un procés constituent on pugui participar tothom. O pugui participar tothom que vol una Constitució eventualment per Catalunya, un marc jurídic sobirà per Catalunya. Però si tu primer declares la independència, si tu dius que primer has desconnectat, a què convoques aquesta gent? Estàs convocant un procés constituent legítim només per la gent que ja és independentista. Gràcies. Això tindrà prou força social? Jo honestament... No. No. Això tindrà prou força social? Jo honestament crec que no. I ja dic, tanca, tanca. Gent com el Jaume López, que és una persona que és independentista i que és professor de la Universitat Pompeu Fabra, ha fet la mateixa crítica al full de ruta que s'ha aprovat al Parlament de Catalunya. Per què? Perquè no s'està generant un autèntic procés constituent obert, efectivament, amb tota la ciutadania. Acaba, acaba. I aquí, una última qüestió. Un acte de sobirania, anunciar que tu participes en un procés constituent, és un acte de trencament, no és continuar en la mateixa sempre. No estàs dient que continuaràs jugant al joc del model autonòmic. És un acte de trencament i d'impugnació de la cotilla centralista en la que s'ha convertit el règim del 78. Per tant, és un acte sobirà. El que passa és que per arribar a aquest punt també hem d'anar conquerint la sobirania. I diré una cosa, que no l'havia dit fins ara, però també la diré. És veritat que nosaltres necessitem, per exemple, la sobirania fiscal. Jo estic totalment d'acord amb això. Si no tens recursos per poder aplicar les teves polítiques, doncs tens una dificultat. Però la llei òmnibus, que va aprovar el Parlament de Catalunya amb el govern de Convergència, retallant la llei del dret a l'habitatge, retallant drets socials, no la imposava Montoro. Gerardo, la llei de simplificació administrativa que va aprovar el govern de Convergència, retallant l'autonomia local, no la imposava Montoro. Els concerts, donar suport als concerts per les escoles d'elit d'aquest país, no ho imposa Montoro. El Barcelona World no ho imposa tampoc Montoro. Podem parlar d'ara, és a dir, no del passat. Tindrien molts exemples de com efectivament la conquesta de sobirania també requeriria aquestes passes concretes. Gràcies, Gerardo. Jordi Turull, tanca, sisplau. No, jo... No tanca, no. Jo ho sento molt, Pissarello, però discrepo totalment. Ho dic perquè jo crec que tu poses el carro davant dels bous. Primer, força social. De moment hi ha 2 milions de ciutadans que volen que fem aquest procés, que són de llarg molts més que els que volen que no el fem. Per tant, majoria social n'hi ha. I això vol dir força 72 social. Ciutadans. No, força social. La força social són, la força social són com les urnes. No els que et voten a tu. La força social és a les urnes. I força social n'hi ha perquè són 72 diputats al Parlament de Catalunya. Segona cosa, nosaltres som Junts pel Sí i no Junts perquè sí. Perquè molts hem arribat a la conclusió de que estem farts de discutir-nos entre nosaltres per les engrunes, perquè tots aquests debats que tu dius estan molt bé, i hem volgut ajuntar-nos per aconseguir el pa sencer. Perquè per aplicar les causes més justes aquí, primer has d'aconseguir la causa més noble, que sigui independent. Perquè si no, no ho podràs aplicar mai. Perquè tot això que m'has dit ara, tots aquests exemples que m'has dit ara, tots aquests exemples és de política autonòmica. I segona cosa, i una altra cosa, i una altra cosa, tu intentes dividir Junts pel Sí dels que posen en dubte el Rui. No? El Rui, si té alguns dubtes, és allò que he dit, riscos. Quins riscos? L'Ajuntament de Barcelona estarà al costat del Parlament o estarà al costat del Tribunal Constitucional? On estarà? On estarà? On estarà sempre, eh? On estarà? Perquè l'altre dia... No, perquè l'altre dia al Parlament de Catalunya, quan volíem aprovar el procés constituent, que és tot això que tu dius, la força política homòloga teu es va posar al costat del Tribunal Constitucional i no al costat del Parlament de Catalunya. Acabem ja. Sí? Senyors,
Queden 5 minuts per si algú vol fer alguna pregunta i només us veig els de les primeres files, però algú li pot acostar un micro a aquest senyor que s'aixeca aquí davant? Sí? Jordi, gràcies. Pregunta concreta, sisplau. Sí. Buenas noches. Soy Chema Clavero, presidente de Sumaté. No pude conocer a mi abuelo materno porque le dieron paseillo. Mi abuelo paterno estuvo amenazado de muerte por el nacionalcatolicismo. Mi padre estuvo en la cárcel en los años 40-41. Y con estos antecedentes, por favor, señor Pizzarello, ¿me puede usted explicar cómo me puedo sentir cuando veo exponer públicamente estatuas de Franco? La segona pregunta, un senyor que s'aixecava aquí a la... Aquest senyor? Sí, aquest senyor. I amb això tancarem el debat, respondrà el senyor Pizzarello i la pregunta d'aquest senyor per qui sigui. Sí, hola, bona tarda. És una pregunta per tots vosaltres. No? És una pregunta per tots vosaltres. Què en penseu de la Constitució preparada pel grup Constituïm? Pot servir de model? Res més. Molt bé. Gerardo, respon al senyor de Súmate. La diputada de la CUP respondrà breument per petició i qui vulgui agafar la pregunta d'aquest senyor, i amb això tancarem. Preguntada. Bueno, el mateix que plantejava Sara, jo sóc net de republicans exiliats i per tant entenc perfectament el que estàs plantejant i simplement el que et vull dir és que parlo en nom d'un govern municipal que ha fet de la lluita, no, contra la impunitat del franquisme una de les principals prioritats. És a dir, estàs parlant amb el representant d'un govern que ha donat suport a la querella d'Argentina contra els crims del franquisme, estàs parlant amb el membre d'un govern que participa de la querella contra els bombardejos feixistes a Barcelona per part de l'estat italià, estàs parlant d'un govern que totes les mesures que ha dut a terme són mesures precisament per denunciar els crims del franquisme. I aquesta exposició de la que m'estàs parlant ara concretament, que és una exposició que està prevista per ser celebrada en l'espai del Born, és una exposició que forma part, com s'explicarà ara, ho estem parlant amb totes les entitats, però que forma part, efectivament, d'una exposició per denunciar la impunitat del franquisme. En el marc d'una exposició on es parlarà de la tortura als anys 50, als anys 60, és a dir, podem discutir sobre moltes coses d'aquesta exposició. I estic perfectament, em sembla totalment legítim que et pugui semblar bé que hi hagi una estàtua decapitada del Franco, no?, per la qual jo rebo també amenaces al Twitter per part de l'extrema dreta espanyola, que també això ho haig de dir. Podem discutir sobre això i estem totalment d'acord que és legítim la discussió. Tanquem. El que no és de rebut és que es plantegi això com si fos una apologia de la dictadura quan totes les persones que estem en el govern de l'Ajuntament de Barcelona, com tots els que som aquí, som clarament antifranquistes. Gràcies, Gerardo. Mireia, sisplau, acabem, si aplaudiu o xiuleu, perdem temps. Gràcies per les aportacions en tot cas. Mireia, gràcies. Jo, molt ràpid, el senyor Turull, que cita l'Ovidi, que vol el pa sencer, jo continuaré citant a l'Ovidi. Una frase petita que diu... L'Ovidi, però és una dita popular, eh? Vull dir, ara no... A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida, va com va. Vull dir que si citem a l'Ovidi, citem-lo bé. I sobre la Constitució, que fèiem per allà la pregunta. Nosaltres estem per trencar una mica el tauler de joc, és a dir, nosaltres estem per fugir de constitucions fetes per un grup de persones, per molt bona voluntat que tinguin, sinó que el que nosaltres entenem que hi ha d'haver és un procés constituent, el que nosaltres entenem que hi ha d'haver és una participació popular, és la descentralització del poder i és la capacitat col·lectiva de la ciutadania de Catalunya mitjançant instruments democràtics de decidir quin text constitucional ha de regir la República Catalana. Gràcies. Puc contestar sobre la Constitució? És molt breu, eh? Contesta la Simó i després vostè, i amb això tanquem el debat. Coneixem els diputats i diputades el text de Constituïm com d'altres textos i el que entenc és que ha de formar part del material que tindran els futurs diputats i diputades de la propera legislatura sobre la seva taula, que bàsicament aquest material estarà integrat per tot el treball fet per tot el país
de procés constituent i també totes aquestes constitucions que han estat elaborades per persones molt diverses, de, diguem-ne, sensibilitats molt diverses i sobretot de capacitats i sectors molt diversos. Un cop dit això, crec que ens faríem un flac favor si ens comencéssim a tirar gaires coses pel cap i ja discutirem on calgui discutir d'ideologies i de que si tu, que si jo, i als plens, i a les comissions, i als plens de l'Ajuntament, les comissions de l'Ajuntament, tot és molt legítim, però crec que avui hem vingut aquí a debatre, crec que ha estat bo, per mi ha estat un plaer i un honor ser aquí i crec que val la pena acabar-ho amb un somriure i amb bon gust de boca, si no us sap greu. Gràcies. Doncs per acabar, la Isona Passola, veïna de Gràcia. Algú pot sospitar d'una gent col·lectivament que es mobilitzen, que estan treballant un any per reflexionar sobre la Constitució del país que volen? Algú pot pensar que això és dolent? És a dir, en aquests moments, a Catalunya és la societat més mobilitzada d'Europa per pensar sobre el seu futur. I, per tant, tant de bo tothom opinés sobre la Constitució. És evident que hi han d'haver uns juristes que després hi treballin, però de la mateixa manera que demanem que tothom es mobilitzi l'11 de setembre, què hi ha de més preciós que veure una població que està treballant per fer un país millor i més lliure? I això ho han fet els d'aquesta Constitució. Per tant, benvinguda sigui que després els que hi entenen li donguin la forma que convingui. Res. Gràcies, Isona. Si volies apuntar 10 segons, si vols dir alguna cosa, Gerardo, però... No, però era simplement per tancar, perquè sóc el que està com en minoria, en principi, aquí, no? No, estem... No, ets sobiranista, et volem. Exacte. 10 segons, sisplau. Exacte. No, però també era això, també era molt agrair, diguem-ne, que s'hagi celebrat el debat. Jo crec que és una cosa important, precisament, no? Aquí estem, efectivament, gent que ens podem considerar sobiranista. No compartim, efectivament, moltes coses. Jo no comparteixo, com he dit, el full de ruta. També crec que és moment de defensar la ideologia. No crec que això s'ha dit de deixar per demà, perquè la ideologia són coses concretes. Està en la tradició de les esquerres. Jo crec que per mi també és important interpel·lar les esquerres sobiranistes que són aquí, que no vol dir deixar ningú de banda. Tanquem aquí. Esquerres independentistes. Bueno, però no vol dir deixar ningú de banda, no? És a dir, ens necessitem tots. Comparteixo coses que ha dit l'Antoni. Ens necessitem tots. Ens necessitem. Però crec que només és una hegemonia d'esquerres la sobirania de veritat es pot conquerir. Tanquem-ho aquí, sisplau. Lis Castro, Isona Passola, Gerardo Pisarello, Jordi Turull, Anna Simó, Mireia Bahí, Toni Castellà, moltes gràcies. Ens anem amb un somriure perquè estem a les festes de Gràcia. Estem a la Festa Major. I ara ens anem tots a la Festa Major. Per tant, ens anem amb un somriure. Gràcies a tots.